l'explicació que heu de donar a la gent i així al ple és per què aquestes factures no estan pagades. O sigui, està clar que van a demanar un préstec de 977.000 euros per a pagar aquests diners i que corresponen a deutes que té l'Ajuntament. Però quina explicació té diners que factures del 2006, 5 anys, per pagar? Del 2007, per pagar? Del 2015, per pagar? Doncs en moltes, si me permetís, en moltes d'elles, primer s'han presentat mal, s'han tingut que refer 2 i 3 vegades, i altres s'han presentat quan s'han presentat. I això tarden 5 anys? Que callau. Jo, mire, nosaltres anem a votar en contra, de la proposta. Evidentment, vostès van a tenir que votar a favor perquè tindran que pagar als proveedors. I menys mal que vostès es dediquen a dir per tots els puestos que l'únic que fan és donar faena, han fet un pla de solidaritat d'un milió d'euros per a que tinguin els empresaris de Catarroja que gasten els diners així en Catarroja, esperem que estiguin cobrant i que puguen continuar cobrant-ho. Però aquestes empreses, algunes d'aquestes empreses podrà ser que vostès, després de demanar el crèdit, ja s'han tancat. Esperem que no. Anem a votar en contra. Rosa. Bien, esto demuestra el típico ese que alguna vez se comentó aquí en este pleno, que lo he escuchado hace unos años, el ESO pague yo. Y esto revienta ya que el ESO pague yo se acaba hace un paso castellano que en valenciano. Bueno, nosotros vamos a votar a favor porque pensamos que los proveedores no tienen la culpa. Muchas empresas se han arruinado no solamente por la crisis económica, sino abogada también por las administraciones, que no pagan, se retrasan mucho en pagar y muchas empresas han hecho suspensión de pagos, han cerrado y en muchos casos los trabajadores ni han cobrado. Han ido a Fogasa y no tienen la culpa. Aquí hay muchos en este pleno que están vanagloriados de hace poco del plan Zapatero Planet y el plan de tax, que se dio dinero, mucho dinero a todos los ayuntamientos, a este también, para levantar aceras, volver a levantarlas, hacer rotondas, que siguen igual donde están, hacer el parque muy bonito, pero los proveedores siguen sin cobrar y ahora lamentablemente vamos a tener que pagar unos intereses porque el ICO tiene intereses, esto tiene interés cero. Perdona, pero la confianza es la accionalidad directamente que paga. Sí, pero al fin y al cabo es una administración pública, me refiero a eso, es la administración, el ayuntamiento es una administración pública y nosotros vamos a cobrar dinero, como ha dicho el señor portavoz, de la administración de la ayuntamiento que nos dona el dinero que nos va a prestar los hijos. Entonces, se podría haber, en vez de haber dado ese dinero a bombo y platillo para las elecciones, para un supuesto creación de empleo, que lo dudo, de un empleo precario, se podría haber dado para haber pagado todos los ayuntamientos las grandes deudas que ya tenían por aquel entonces. Y incidir en eso, que lo primero son los proveedores y sus trabajadores y la subsistencia de esas empresas para que puedan seguir generando empleo. Y por lo tanto vamos a votar a favor. Sí, bé, nosaltres crec que ja hem avançat un poc la nostra postura abans. Nosaltres en principi s'anem a abstindre perquè el bloc compromís precisament va ser el que va comentar en aquest Ajuntament la possibilitat de que l'Ajuntament demanara este préstec per a pagar a empreses que necessiten cobrar per a poder sobreviure. Però, vista la relació de factures que vostès han passat, jo la veritat és que no entenc com un ajuntament deu diners a advocats, que se contraten advocats, la majoria d'ells, sobretot per a defendre el mal projecte del nou mil·lenni. Com hi ha factures d'anys sense pagar de llum, i així ens va apagant-li junts del poble, anem a fosques i a palpes, amb la inseguretat ciutadana que això crea. I és així, i ja arribaran reclamacions de comerços i de zones, i sobretot la zona de perifèria, que és lamentable la falta d'il·luminació que hi ha. I evidentment hi ha factures de multinacionals, de gasolineres, de restaurants. I, senyor portavoz del Partit Popular, de l'empresa Cerca, m'està dient que l'empresa Cerca no fa les factures com toca a l'Ajuntament de Catarroja? Pregunte. Perquè vostè diu que a vegades hi ha defectes de forma, el que sigui, les Cerca és una empresa de l'Ajuntament. Vull dir, perquè no se li paga el Cerca quan toca
I quan convé, estem parlant d'una empresa municipal, que estem totalment tots els dies treballant colze a colze perquè això vagi endavant. Per tant, hi ha coses, hi ha arguments que vostès han plantejat en aquest ajuntament que no són creïbles, sincerament. Endavant, en aquest préstec que hauran de tornar, evidentment hauran de tornar, i això també hauran d'explicar-ho, perquè els primers no se regalen, s'han de tornar. Però la veritat és que per al compromís, factures que s'han de pagar, la relació de factures que ens han passat, ens resulten difícils, molt difícils de digerir. Sobretot perquè quan es fan els pressupostos hi ha una partida de festes, suposa que per a pagar el dinar o el berenar dels jubilats, i després trobem que determinats restaurants no han cobrat. No ho entenc. Bé, per al·lusions, senyor Jesús, jo crec que aquest apunt que ha fet de cerca l'ha fet un poc fora de context. Les factures de cerca són del 2011. Jo mai he anomenat de qui eren les factures, sinó la possible incidència que ha hagut i d'unes que sí que se cap. Però no he anomenat de cerca per res, perquè més que res de cerca són de factures del 2011. Però a veure, són factures que no estan pagades a temps i forma. Ja. Per tant, temps i forma. Vostè, com és empresari, és un empresari, ha de cobrar una factura en un temps determinat. Perquè aleshores vostè deixa de pagar a altres. Només que de cerca, el que jo he escapat... No, jo dic que és cerca perquè fem aquesta relació, i si vostè no ho explica en el seu moment d'explicar-ho i no matisa, totes les factures en un mateix compte. Per tant, ahí està cerca. ¿Votos a favor? ¿En contra? Sí, perdón. Proposta del Partit Popular de suport al corredor mediterrani. Bueno, hi ha una institucional, no? Sí, n'hi ha una... No. És que la qüestió és que comencem al corredor del Mediterrani i s'aproven les Corts per unanimitat per els 4 partits polítics, doncs nosaltres el que diuen és que s'aprova la de les Corts, així. Yo no tengo. Jo sí la tengo. Tenía ella que la hemos comentado en la Junta de Portugués. Si voleu la lleig. La secretaria está sufriendo por la legalidad. Propongo que la retiren, se hace la institucional. Lo digo porque yo propongo eso, ya que se va a hacer aprobar por unanimidad y que no corre prisa, la retiréis y se apruebe por unanimidad. Hombre, la idea es aprobar la de las Cortes, que está aprobada por unanimidad. Pero yo creo que la respuesta de los Cortes. Yo lo digo para eso. La aprobada es de la Federación Valenciana de Municipios y Provincias, que es la mateixa que Sí, les també està aprovat per unanimitat. I està aprovat per unanimitat igual. Entonces no es político. La de l'Estat espanyol, perquè la Federació de Municipis Estem parlant, Vamos a votar a favor. estem parlant del corredor mediterrani. Sí, però la Federació de Municipis de la Federació de Municipis i Provincias va substituir el divendres. Pot ser? En fecha 5 de setembre del 2011. Però no s'havia constituït. Vale, sí, sí, Pero aprovar per aprobada per unanimitat. unanimitat, entonces no es Tots político. els productes. Sobirà espanyola. Passa així. No sé, lo que vulgueu. Jo havia dut la de les Corts. La de les Corts jo crec que és més... La Cort és... Jo crec que la mateixa. Jo crec que la Cort és que se sol·licita Quan passa per les se coses. debe a la Comisión de la Unión Europea del Ministerio de Fomento la necesidad de incluir en las redes transeuropeas de transporte prioritarios el corredor mediterráneo completo desde Cádiz hasta la frontera francesa. Es una prioridad al corredor mediterráneo. Esta es la moción que pasa. Bueno, entonces, ¿la votemos a favor? Sí. Si està aprovada per unanimitat... Está aprobada per unanimitat por la Federación. Entonces aprueba con unanimidad.
de la reforma constitucional. Sí, bé, en principi no vaig a llegir-la, però simplement és una moció que van presentar el 14 de setembre, en el moment on el Partit Popular i el Partit Socialista, amb una situació un poc estrambòtica i de manera de pressa i corrent, van decidir reformar una Constitució espanyola i, evidentment, sense comptar amb el que pensa la resta de partits que tenen representació en les Corts espanyoles i molt menys sense comptar amb el que pensa, que és el que ens sembla més greu, la resta de ciutadans i ciutadanes d'este país, de l'estat espanyol. Nosaltres, amb aquesta moció, el que reclamàvem, evidentment ara ja està signat fins i tot pel rei, perquè com hem tardat en convocar el ple ordinari, doncs aquesta moció ha quedat en desús pràcticament, però nosaltres volem continuar-la, la continuem, no l'hem retirat precisament perquè pensem que nosaltres representem a molta gent, a molts ciutadans que s'han quedat amb les ganes de poder dir si sí o si no estan d'acord amb el que han plantejat els dos partits majoritaris al Parlament espanyol. En el primer punt demanem que l'Ajuntament de Catarroja reclamarà al govern de l'Estat i als grups amb representació en el Congrés dels Diputats que pararen el procés de reforma de la Constitució on es pretén fixar un límit de dèficit en la despesa pública. I el segon punt, que en cas de continuar amb la tramitació de la proposta de reforma de la Constitució plantejada pel govern de l'Estat es procedisca a la realització d'un referèndum vinculant on la ciutadania empra el dret a decidir sobre el futur econòmic que ens ha de regir les properes dècades. Pensem que si realment volem fer una política creïble de cara als ciutadans, realment no volem utilitzar els ciutadans cada 4 anys, sinó fer partícips de tots els canvis que està visquent l'estat espanyol, que viu el País Valencià, hem de donar l'oportunitat de realment de pronunciar-se. I la manera de pronunciar-se és amb un referèndum. Els partits majoritaris crec que pensen que amb el vot que en el seu dia es va donar els ciutadans tenen la potestat, la carta blanca, de fer el que consideren que han de fer simplement perquè tenen la majoria. Jo penso que, per desgràcia, moltes vegades la majoria no té la raó i n'hi ha un moviment ciutadà cada vegada més evident, que és el moviment del 15M, on reclama per part dels dos partits majoritaris doncs això, que els ciutadans volen parlar i volen dir la seva. I no entenc dir, sobretot aquest missatge va dirigit al Partit Socialista, com per algunes coses costa tant reformar la Constitució i per quan ells es donen la gana costen dies. Jo vull aprofitar per a fer al mateix temps el debat de la moció d'Esquerra Unida. Esquerra Unida té presentada una moció a este ple demanant en la mateixa línia, el tema del referèndum, perquè evidentment nosaltres no estem d'acord en aquesta reforma. I a mi el tema d'esta reforma me pareix molt preocupant, perquè aquesta reforma feta a la a la complicitat dels partits majoritaris, per a mi vulnera pròpiament la Constitució, perquè si bé ells s'han agarrat a l'articulat en el que diu que no farà falta fer un referèndum, a no ser que ho demanen un 10%, concretament dels 5 diputats, perquè clar, en aquests moments el sistema és tan beneficiós